Bandera, estem avui al programa Infobio amb una més Jordi Ascensor i avui hem convidat a un personatge molt especial, expert en el sistema locomotor, anomenat Joan Salvador. Endavant, Joan. Bandera, Quim. Bé, Joan, un cop fetes les presentacions, parla'ns una mica de què és el nostre sistema locomotor. Doncs bé, Quim, el sistema locomotor és l'encarregat del nostre moviment i la postura del nostre cos. Els ossos ens proporcionen forma, postura i rigidesa. Els músculs el que fan és proporcionar-nos mobilitat. Molt bé, un cop dit això, ens podries dir quines parts destacaries són les més importants en un os? Bé, Quim, en l'os hi podem distingir dues parts. A les puntes hi trobem els epífisis i al mig la diàfisi. A les epífisis hi trobem un teixit ossi esponjós i a les diàfisis hi trobem la medul·la òssia. I tota la capa que envolta l'os és com d'un tacte cartilaginós i s'anomena periosti. I la part compacta de l'os, diguem, com està formada? Doncs bé, Quim, el teixit ossi compacte està format bàsicament per unes cèl·lules anomenades els osteòcits, que el que fan és fabricar una capa en forma de cargol sobre el teixit ossi, és a dir, la matriu òssia creant. Quan són petits, al voltant dels osteòcits hi ha unes llacunes òssies, uns foradets, que mica en mica es van omplint de teixit fins que no hi queda forat. I això fa que ens tornem més rígids quan siguem grans. Què és una articulació i quins tipus n'hi ha? Una articulació és el lloc on acaba un os i comença l'altre. Hi ha tres tipus d'articulacions. Les fixes, que no permeten mobilitat entre els ossos. Les semimòbils, que tenen una petita mobilitat, no de gaire abast. I les mòbils, finalment, que permeten una mobilitat bastant òptima i de gran abast. Un cop dit tot això sobre les articulacions, ens podries dir quins són els components que formen les articulacions? Doncs bé, els principals components de les articulacions són els lligaments. Hi ha lligaments que envolten la unió i n'hi ha que estan entremig de la unió. Alguns s'encarreguen de que els ossos no es separin i permetre moviments rotatius de flexió. Quan els lligaments es trenquen, pot donar-se el cas d'un esquinç. En el cas que només sigui una petita esquerda o trencament, que seria més greu, i no permetre a l'articulació fer alguns moviments. Per últim, tenim els tendons, que són els que ajunten l'os amb el múscul. I aquest és el que, al contraure's, permet que un os es mogui i es flexioni. Quan aquest tendó està mig desenganxat, parlem d'una tendinitis. Bé, Joan, ara que ja hem parlat dels ossos i les articulacions, queda una cosa encara del sistema de motor, els músculs. Ens podries dir quins tipus de músculs hi ha? Bé, de músculs hi ha tres tipus. Primerament, la musculatura que anomenem esquelètica o estriada, que són músculs associats a l'esquelet. Estan formats per fibres llargues que tenen molts nuclis i també estries, per sort en aquest nom. Fan contraccions voluntàries intenses, però necessiten estar en repòs durant una estona. La seva funció és el moviment. Després, hi ha un altre tipus de musculatura llisa o visceral, que està associada al tub digestiu en els vasos sanguinis i alguns òrgans, que fa moviments involuntaris. I, per últim, tenim el múscul cardíac, també anomenat miocardi, el del cor. I el que fa aquest és impulsar la sang, és l'encarregat de contraure el cor, i impulsar la sang cap a la resta dels òrgans. Bé, però un múscul com està format? Quina és la seva estructura? El múscul està format per filaments d'actina i miosina. Són dues proteïnes, alternativament. Estan col·locades d'una forma alterna. Quan el múscul es contrau, aquests filaments se solapen a causa d'una tracció, la difon així. Això permet la mobilitat del múscul. Bé, Joan, ara que ja ens has explicat com funciona el sistema locomotor, ha estat un plaer tindre't aquí en el nostre programa Infobio i esperem tindre't en alguna altra ocasió, si és necessari. I fins aquí, amics i amigues, el programa Infobio. Fins una altra. Stop.